Realment és un luxe poder assistir avui a la 8a edició de la Fira del Caprabo, dels productes de proximitat del Camp de Tarragona. Caprabo el que fa és apostar pel productor de casa nostra, pel producte de qualitat, que això és importantíssim, perquè siguem usuaris d'aquest producte de la terra de manera permanent. Des de l'Ajuntament d'Altafulla valorem molt positivament aquesta 8a edició d'aquesta fira de proximitat que fa Caprabo. Estem molt contents que una gran superfície doni suport al comerç local i de proximitat. Caprabo, com a supermercat, està promocionant molt bé tots els productes de proximitat d'EOS i IGPs de Catalunya i crec que és una cosa que s'ha de posar en valor. L'aposta pel producte de proximitat és el que realment dona a conèixer al gran públic aquests productes i ens permeten que els agricultors es puguin guanyar millor la vida. Una cadena tan important com és Caprabo aposti per fer aquesta fira per nosaltres és donar a conèixer els nostres productes i ho valorem molt positivament. Realment és un luxe que el propi comerciant, el propi productor ens expliqui i valori el seu producte amb tots els ets i uts de la collita fins al producte de venda, que és el que ens emportem al consumidor a casa. Som una empresa de l'Arboç del 1909. Aquí tens la tercera generació. La nostra botifarra és un producte que marca territori. Estem especialitzats en la botifarra blanca, la botifarra negra, tot sense gluten i sense lactosa. Elaborem olis de la DOP Siurana, de la DOP Terra Alta i de Garrigues. I dels vins treballem vins del Priorat, del Montsant, de la Terra Alta, de Tarragona i de Catalunya. Aquí al Camp de Tarragona som importants amb oli, amb vi i també amb fruita seca i llavors això és el que es veu aquí fora a la fira de Caprabo. Cellers Domenys, som una cooperativa que tenim 8 cellers distribuïts per la Conca, Barberà i Penedès. Li donem molta importància al tema del producte local i de proximitat. És per això que treballem molt amb aquesta varietat del trapat. Tenim aquest cava rosat, també tenim el vi rosat, també 100% trapat. Nosaltres som l'empresa Carolina, es va fundar el 2019. Avui a la fira hem portat aquests, un exemple de cada un, sense gluten, amb farina integral, xocolata i coco i les famoses digestives en xocolata. La Marrojana és una empresa que neix a Masroig. Masroig és un petit poblet del Priorat. Som tercera generació, empresa familiar. Nosaltres la comprem a pagès, l'elaborem, l'envasem i la venem. I si en voleu comprar, ho podeu comprar aquí al Caprabo, que ells ho tenen. Caprabo, aquesta aposta que fa per producte de proximitat, és una de les grans ajudes que tenim els pagesos. I dona un valor afegit a que el client trobi coses que normalment en altres llocs no els trobaries. Tota la gent d'Altafulla acostumem a vindre al Caprabo. Ens alegra molt que una gran superfície tingui en compte el producte local del nostre poble, Altafulla.